La gent li besaven les mans, l'abraçaven, s'ajonaven als seus peus, era com un déu. Havia sentit dir, sí, que quan venia tot el poble estava vinculat amb ell. Sí, que quan venia el Macià aquí era la festa gran. I quan arribava el senyor Macià semblava que arribava el nostre senyor. Quan venia ell, se deixava tot per ell, Si convé deixo els plats per fregar, però jo em vaig escoltar el Macià. Era l'avi. L'avi que en deien. Un avi que tots venerem. Quan pujava pels carrers, una gentada llançant, tirant flors, havien coloms, Macià amb cobrellits, banderes, petards, música, anava corrent tots els carrers de la població. Aquesta plaça mateix aquí era fantàstic, quan venia el Macià s'omplia. Inclús aquí hi havia les dos, el ball dels carlistes i el ball dels republicans. I els dels republicans sempre tenien més èxit, per tant les noies anaven allà on hi havia més moviment que els republicans. Ell se posava dalt al balcó, aquell balcó tan llarg, i la gent, era l'avi. Dintre de la seva forma de ser hi havia l'empremta i l'ADN de les Borges Blanques sense cap dubte. No és que sigui el president de Catalunya, té una figura que transcendeix l'humà i gairebé ens aporta una visió, diguéssim, de sant.